Hola, em dic Eva Maria Garrigosa, he viscut la major part de la meva vida a Viladecans i treballo de professora de secundària en un institut a Cornellà de Llobregat. A l'abocador explico 3 històries de 3 dones que porten massa temps resistint en silenci situacions que les acabaran portant a una desesperació total. A l'abocador aquestes 3 dones s'alliberaran del que no volen i prendran decisions que canviaran el curs de les seves vides. Durant tot aquest procés només es tindran a si mateixes i sols serà quan toquin fons que veuran que no estan soles. Dones senzilles, amb unes vides que des de fora ens poden semblar normals i corrents, però que si ens hi fixem bé, el seu nivell de sacrifici i de resignació és realment heroic i gairebé mai se'ls hi reconeix. Més aviat es dona per suposat. Estic parlant de la responsabilitat de cuidar dels altres, que cau principalment en les dones i cau com la cosa més normal del món, com si no tingués cap importància. I estan inspirades en dones que he conegut, que no surten a les revistes, que són humils i que es veuen en l'obligació de renunciar a viure com elles realment voldrien. I estic parlant potser de les nostres mares, veïnes, companyes de feina. L'abocador és un espai metafòric, però també físic. Físic perquè es tracta de la B210, és la carretera que el meu pare prenia per anar a la platja quan era petita. En una banda estava el que ara es diu la planta de transvasament de residus de Viladecans i a l'altra hi havia els cementiris de cotxes. Era una carretera polsegosa i on sovint hi veia prostitutes i esperant assegudes en unes cadires envoltades d'escombraries. I també a vegades es veia algun ramat d'ovelles pasturant, algun pagès que venia fruita i després veies les bosses de plàstic penjant de les branques dels arbres. I aquell paisatge era realment colpidor i sempre havia volgut escriure sobre aquell lloc. I per suposat també és un espai metafòric perquè les protagonistes de les 3 històries hi abocaran les seves angoixes i es trobaran. És la meva primera obra literària que va més enllà d'un conte o relat breu. Sempre m'ha agradat escriure, però he hagut de fer un exercici de disciplina i constància per poder escriure a l'abocador. I el motiu és perquè no em resulta gens fàcil trobar temps amb tantes obligacions. Soc mare de 2 nenes i treballo de professora a jornada completa i és una professió que exigeix molta dedicació al llarg del curs. Els professors ens portem molta feina a casa. L'abocador l'he anat creant al llarg d'uns quants estius, mentre les meves filles dormien. A més, sempre que la rellegia, trobava coses que no m'acabaven de fer el pes. Llavors canviava, corregia una vegada i una altra, fins que finalment vaig pensar que ja n'hi havia prou, que ja no li podia donar més voltes, que m'havia d'alliberar d'ella i deixar-la anar. Va ser una excusa per tenir una estona per mi mateixa. Necessitava temps per deixar de ser la mama i la profe. Així que a casa vam acordar que els divendres per la tarda serien per mi. I anava a la Biblioteca Viladecans a llegir, a escriure, i aquí va ser on vaig saber del Premi Delta. I vaig pensar que hi tenia molt a dir i em vaig engrescar de seguida. Ha estat molt gratificant veure com el jurat ha valorat tan positivament l'obra i el meu desig ara és que arribi igual de bé a la resta de lectors. Crec que en general encara hi ha molt camí per fer en el reconeixement del paper de les dones en la literatura. S'ha de continuar donant suport i empoderar les dones escriptores, oferint oportunitats
perquè doncs, vegin les seves obres publicades, que no és fàcil. A més, la literatura femenina ens hauria d'interessar a tots, perquè és una plataforma des d'on es poden visualitzar doncs, injustícies, problemes, inquietuds, sentiments, i a la vegada doncs, també és un espai per gaudir, per compartir i per passar una bona estona, i això jo crec que estarem tots d'acord en què ens agrada, no?, a tothom.